En primer lloc, Fernando Cantos, en representació del grup municipal d'Innova Partit Socialista de Móra la Nova. Aquesta mateixa setmana s'ha fet pública la concessió de 200.000 euros com a dotació econòmica de l'Institut de Móra la Nova, fruit de l'esmena presentada del grup, suposadament presentada pel grup d'Esquerra i que va redactar la Generalitat amb una sol·licitud de 500.000 d'euros. Tot i ser menor, de quina manera sustenteu l'efectivitat de l'esmena que va presentar aquest partit i de quina manera us posicioneu? A veure, el projecte de l'Institut d'Escola és molt antic. Va ser un projecte de Convergència, nosaltres ho vam posar al seu dia, consideraven que era millor l'ampliació de l'Institut de Móra d'Ebre, però bueno, se va aprovar. El que passa és que mai s'ha arribat a fer. S'han ficat barracons al col·legi, porten molts anys allà, i sí que és cert que Esquerra ha demanat diverses vegades que això se faci, i no dubto que hagin presentat la moció al Parlament, però que sí que considero que l'aprovació de 200.000 euros per part de Convergència i Unió té caràcter electoralista, que s'ha fet per tema d'eleccions municipals que estan a prop i que realment això no va a cap lloc, evidentment. Portem anys esperant aquest institut d'escola i 200.000 euros en un pressupost vol dir que estarem molts més anys esperant aquest institut d'escola si és que es fa alguna vegada. D'acord. Per altra banda, avui Esquerra ha presentat una esmena. Podeu valorar el posicionament d'aquesta esmena que ha presentat des del partit? Bueno, l'esmena d'Esquerra sobre el tema de mobilitat de minusvàlids al poble és correcta. Nosaltres fa anys vam presentar una per arreglar el tema de les voreres. I, bueno, de fet, s'ha fet alguna cosa, no? Però vull dir, l'esmena d'Esquerra és més important en quan parla de parking metros, de parking per minusvàlids i d'aparats d'elevació per els edificis públics. Evidentment està correctíssima i la vam votar a favor. I per acabar, sobre el tanatori d'aquí Móra la Nova, ens pots explicar una mica quin és el posicionament que té el grup municipal i la referència, el que fa referència també a la sentència judicial? El tanatori és un projecte que de començament s'ha fet fatal. Se va adjudicar malament, se'l van revocar, van haver de tornar-lo a adjudicar, han donat el permís en un lloc que no pot estar, que se l'han anul·lat fa dos dies, i jo considero que donarà problemes i que en vez de solucionar el defecte i que el sòl sigui qualificat acte per aquest equipament que portarà un temps, considero que el millor seria rescatar ja l'obra, indemnitzar l'empresa que l'han donat el permís i que no pot començar activitat, que es vagin als polígons industrials que l'han regulat fa dos dies, han regulat que les empreses de tanatori i funeràries tenen aquests polígons, que indemnitzin, perquè si no jo crec que a la llarga acabarem pagant més quartos a les dues empreses o com mínim a la que no pot iniciar activitat ara. D'acord, moltes gràcies. De res, a vosaltres.